Va creure que si l'apartava del món sense ni tan sols un telèfon al seu abast,
Però malauradament la vella Lili es va cansar aviat de la seva torre d'ivori. Van així? Efectivament. Aleshores el Vigori se'n va tornar al bon estil. Va fer uns quants milions més i es va acabar venent tot això. I aquí som nosaltres ara. Bé, vaig a veure si trobo la senyora Owen. Els altres arribaran d'un moment a l'altre. Ja m'ho han demanat. Se'm farà molt dur que em deixi aquí solet. De debò. El cas és que m'estranya no veure per aquí la senyora Owen. Ja vindrà, quan sigui l'hora. Mentrestant, per què no bebem alguna cosa? Vostè, què prendrà? Res, gràcies. Mai bé que en hores de feina. Però una bona secretària mai deixa de treballar. Així és. Tot això és fascinant. El què? Tot, la platja, l'aigua del mar, les gavines i aquesta meravellosa casa. Em penso que m'ho passaré la mar de bé. Jo també crec que els dos ens ho passarem la mar de bé. Per vostè, per una dona encisadora. Ah, on és la senyora Owen? Els senyors Owen arriben de Londres fins demà, senyoreta. Em pensava que ja ho sabien. Ah, però... Si vol, aquí tinc la llista dels convidats, si la vol veure. Gràcies. La segona llanxa està arribant en aquests moments. Quina complicació. Bé, espero que vostè sigui amable i m'ajudi una mica. No em penso separar de vostè. El cas és que m'estranya que ens hagi portat a nosaltres dos en la primera llanxa i tota la resta en la següent. Bé, més que una casualitat, jo diria que ha estat un petit tripijoc. Un tripijoc? Què vol dir? Bé, se m'ha acudit proposar-li el barquer que marxés sense esperar ningú més. Això i unes quantes lliures l'han convençut de posar el motor en marxa. No ho hauria d'haver fet. Bé, mirant aquesta llista no podem dir que es tracti de gent gaire divertida. Doncs almenys allà a l'apartador he vist que arribava un home que era d'allà més atractiu. Tio, és un passerell. Parla amb una veu, anem a la tonteria. És un mil homes, és un home. Ja, i suposo que vostè creu que és molt més interessant un capità del seu rang que no pas ell. No és que ho cregui, estimada, és que és. Tenen una barraca impressionant, vostès. Jo només sóc la secretària de la senyora Owen. Ella ha hagut de quedar-se a Londres i no arribarà fins demà. Quin greu que en sap. Permeti'm que els presenti. Capità Lombard, el senyor... Marston, Anthony Marston. Encantat. Una copa, Marston. Molt bé. Whisky, xerès, ginebra... Em vindria de gust un whisky. Però quina casa meravellosa que té vostè! Jo només sóc la secretària de la senyora Owen. Ella ha hagut de quedar-se a Londres i no arribarà fins demà. No tira prou! Va, que ja està dintre! Com va això? Oh, em dic Lombard. Vol vendre una cosa, senyor... Davis, et dic Davis. Encantat de conèixer, senyor Marston. Gràcies, Lombard. Fem una cosa. Jo no vull pujar fins aquí. Però carai, quin panorama! I Déu-n'hi-do de l'alçada! No sé per què aquest lloc em recorda a Sud-àfrica. Ah, sí? Quina regió de Sud-àfrica? La regió de Natal, Durban concretament, sap? Servirà per notar-ho. Vostè coneix Sud-àfrica? Jo? No. Jo vinc d'allà. Natal és el meu país natal. Interessant país, segons tinc entès. El millor del món, senyor. Or, plata, diamants, taronges... Tot allò que no me'n pot desitjar. Demani una cosa i li serveixen a l'instant. A dona i en safada. I arribant-ho tot amb una bona cervesa. Bones tardes, senyors. La coronel Mackenzie, oi? Soc la secretària de la senyora Owen. Permeti'm que els presenti el capità Lombard, el senyor Anthony Marston i el senyor... Davis, em dic Davis. Vull que en sou la senyora? Gràcies. És vostè militar actiu? Era de la infanteria colonial africana. Massa ensupida en temps de pau i per això ho vaig deixar. Ho lamento molt. Per cert, on són el senyor i la senyora Owen? Un assumpte urgent els ha retingut a Londres i no arribaran fins demà. Vaja, quina llàstima, perquè m'agradaria que m'ensenyessin aquesta casa. M'encanta aquest lloc. Bé, en aquest cas faré una inspecció solitària. On és la senyora Owen? La senyoreta Emily Brent, oi? Jo sóc la secretària de la senyora Owen. Un assumpte urgent els ha retingut a Londres i no arribarà. No arribarà, fins demà. Doncs sí que comencem bé. I és que ha perdut el tren? Això em penso.
Li vindria de gust prendre alguna cosa? Miri, amb el seu permís, li presento al capità Lombard. El senyor Anthony Marston, crec que ja s'han conegut a la llança. I el senyor... Davis, et dic, Davis. Em permet que li porti la maleta? Hi ha hagut de prendre, senyoreta. Tenim aromes de Montserrat, de la tia... La vida, rec, algú. Mai de la vida. I suposo que se'n recorda, que ha estat vostè qui ja ha deixat plantats a l'embarcador. Ha estat cosa meva, senyoreta. Volia avançar-me per tal de preparar-ho tot. Em sembla molt estrany que la senyora Austin no sigui qui per rebre els seus convidats. Bé, potser sigui la típica persona que no pot evitar perdre el tren de tant en tant. La senyora Austin no és ni molt menys d'aquest tipus de persones. Potser la culpa hagi estat del seu marit. La senyora Austin és vídua. M'agradaria instal·lar-me a la meva habitació. No vaig, senyoreta. Em temo que encara no ha arribat els anfitrions. Em dic Lombard. Vol prendre una cosa, senyor? Com ho ha? Encantat. Sí, sí. Com ho gusti? Jo dic Davis, com està? Estava comentant que aquest lloc és meravellós. Té alguna cosa única. En efecte, crec que és l'únic lloc d'Anglaterra on mai passaria unes vacances. Jo veig Butcher Berkeley. Qui diu vostè? Butcher Berkeley. Va ser ell qui em va convidar a aquesta festa. No tenc ningú amb aquest nom a la llista, crec. Doncs molt marrano m'ha plantat. Bé, aquesta illa és endemoniadament bonica. I què me'n diu d'aquest bombó de secretària? Trobo que hauríem de fer alguna cosa per animar tot això. No li sembla si ens anem a vestir per sopar, si en tenim temps encara. Ah, no, abans anem a explorar una mica. Com que encara no ha nevat el sol, ben estant tot així, penjim-penjam. Tant és això. El més important és que és un lloc fantàstic per passar-hi unes vacances. Dispensi, senyor. Em permet les seves claus per desfer-li l'equipatge? Que té el telèfon a la casa. No n'he vist cap. I vostè sap si li dic Constance Calmington està a la llista de convidats? Lady Constance Calmington? Penso que no, senyor. Ah. El sopar és a les 8, senyor. Vol que li mostri la seva habitació? Ah, sí, sisplau. Endavant. Com està? Em dic Davis. El meu nom és Armstrong, encantada. La doctora Christine Armstrong, si no m'equivoco. La mateixa. Ja deia jo, mai oblido la cara. No em diguis que jo estic oblidant la cara d'un dels meus pacients. No, no, no és això. El que passa és que la vaig veure en certa ocasió davant dels tribunals, quan prestava declaració com a testimoni en una causa. Ah, sí? S'ocupa d'assumptes legals, vostè? No, només és curiositat. Bé, a veure, jo sóc de Sud-àfrica. Com, naturalment, els assumptes legals de la vella Europa per força han de treure la meva atenció. Clar, clar. Vol prendre una copa? No, gràcies, no ve. Li importa si jo em prenc una, estic sec? En absolut. He estat donant un cop d'ull a l'illa. És un lloc meravellós, no troba? Sí que ho és. Quan venia amb la llança ja em donava la sensació que hi trobaria un recés de pau. Massa pacífic per a alguns, diria jo. Incomparable per al balanç. Per als nervis. Jo soc especialista en malalties nervioses, sap? Sí, sí, ho sé. Vostè ha vingut en tren, oi? No, jo he vingut amb la força. Doncs ara fer com a mínim uns 200 quilòmetres. Quant temps ha trigat en arribar-hi aquí? He vingut sense pressa. Jo mai corro, sap? I és dolent per al sistema nerviós. Un breu. No em recorda la carretera d'alçada de Mesbury. Passat pel meu costat com un llamp. Almenys anava a 180 per hora. Quina manera tan deplorable de conduir. M'hauria agradat poder-li agafar la matrícula. S'hauria d'instaurar el costum de denunciar aquests bossos a la volant. Sí, i ara disculpi. He de parlar un moment amb el senyor Owen. Senyor Owen? Ara què fes? El senyor Owen no ha arribat encara. Em cridava, senyor? Sí, em portis el meu paraigua, sisplau. El sopar, a quina hora és? El sopar és a les 8, senyor. D'aquí un quart d'hora. M'estimo mal si ho desitja. Vol que li mostri la seva habitació? Sí. Només necessito rentar-me una mica i passar-me un raspall. Tina! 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 Què vols? Jo podies encarregar-te tu de recollir tot això. Sempre em fas carregar amb la feina més pesada. Com vols que prepari jo, tota sola, un sopar de quatre plats sense que ningú m'ajudi? Almenys per a tu la taula. Escolta, qui
parlaves fa un moment. En Davis? En Sud-Africa. Sense classe ni diners em penso. No em cau bé. En realitat no me n'agrada cap de tots aquests. Mira, aquest se les dona de milionari, però hauries de veure la seva roba interior. És d'una vulgaritat. Tot això és una mala passada. Avui ja venen tots aquests hostes. I les minyones no arriben fins demà. Què es creuen que són? Bé, però ens paguen bé, dona. Ah, estaria jo seguint si no fos pel que ens paguen. Doncs aleshores no queixis tant. Mira, jo ja en tinc prou. A mi no m'agrada fer de criada. El meu és cuinar i sóc una bona cuinera. De primera, reina, de primera, ja ho sé. Saps què m'agradaria fer? M'agradaria deixar-ho tot i anar cap a Plaine, ni que fos caminant. Això sí que m'agradaria veure-ho. Ah, sí? I qui m'ho impedeix? No, és que som en una illa, reina, o és que ja no te'n recordes? Vinga, vés cap a la cuina que encara se't cremarà el sopar. Mira, es cremarà de totes maneres, ja ho veuràs. Tots arribaran tard. I encara bo que no se m'ha donat per fer un soufflé. Ai, perdoni, senyora, el sopar estarà d'aquí 5 minuts. Tens just de parar la taula. Va tot bé, Roger? S'apanyen vostès dues? Sí, senyoreta, de vegades la meva germana xerra massa, però fa molt bé la seva feina. No pateix. Quina tarda més esplèndida, eh? Sí, sembla que el temps s'ha arreglat. Sí, fa una temperatura d'allò més agradable. I no corre ni una gota d'aire. Que diferent de Londres. I això que vostè deu sentir-se una mica incòmode amb aquest vestit. No, per què ho diu? Doncs és molt senyit i massa escotat pel meu. Doncs pel meu és perfecte. El món no millorarà mentre no erradiquem la indecència. Com ha dit? Res. És jutge. Una persona desagradable. Té la fastigosa manera de posar-se sempre en els assumptes dels altres. No sabia que fos jutge. Sí, i és molt famós. Ah, es coneixen vostès dues? Doctora Armstrong o la senyoreta Clayton? Ah, doctora, que... Oh, senyor Ward. Fa una nit estupenda. Una meravella de cotxe, aquest Ferrari. No en trobarà gaires com aquest. Sembla un avió. Ha vingut conduint des de Londres? Sí, 600 quilòmetres en poc menys de 4 hores. I això que la carretera estava insuportable, massa trànsit. Però per les rectes de Salisbury el vaig posar 200 com si no res. Una passada! Em sembla que està vostè que m'ha avançat per la carretera. Sí, i per tant no m'envia la coneta. Ho sento. Si arribo a agafar el número de la matrícula, l'hauria d'anunciar. Doncs la seva velocitat de treure... Sí, prenem una copa. Molt bona idea! Ens acompanya, sí. Ara no, gràcies. Quina llàstima. Bona tarda, senyora Owen. I per què em diu senyora Owen, ara? Vostè seria la dona ideal per un gran home de negocis. És sempre tan directa, vostè? Sempre. Va bé saber-ho. El sopar és a taula, senyors.